jihad, que a sobre parla d'ells, d'aquests perfils que tenim la nostra societat d'Occident, i això es limita molt a l'hora de continuar amb aquests estudis. Suposo que vostè en altres dies en pogués estar, però bueno, era un risc que tenia a l'hora de plantejar-me fer. Mentre m'ho estava plantejant, van aparèixer moltes coses que durant aquest any s'han condensat i han sigut el detonant, potser era que mai he decidit a fer-ho jo. Una d'elles era els diferents cursos de formació que ens estan matallant contínuament sobre cursos d'especialistes en terrorisme jihadista, sobre terrorisme jihadista per policies, per gent experta. Realment, jo he provat a les meves carns aquesta estafa i a mi em sap molt greu que, encara que sigui de moda el tema terrorisme jihadista, el DASH o aquest conjunt de coses, perquè en aquest moment estan al dia, surtin aquests professionals que no ho són, enganyen, i per mi això és una falta molt gran de responsabilitat. Estem en un tema molt seriós i, d'acord, està de moda, tothom aporta els seus diners, però en aquests casos no es pot jugar així. Llavors, juntament amb això, hi va haver algunes preguntes parlant amb periodistes, perquè normalment quan et truquen sempre volen saber com està la cosa aquí, com funciona això. I una de les preguntes era semblant a tu, que et creus que realment hi ha un risc real que atentin a Occident, DASH, o és tot una cortina de fum? Ostres, si encara estem aquí qüestionant-nos això, malament anem. Aquí falla alguna cosa. El risc està...